Farà la presentació a Eulàlia Sau, que és moderadora de la comunitat de biblioteques judicials, i Jordi Borset, que és moderador de la comunitat de Plec Justícia de Tarragona, ja ens explicarà què és. I tenim com a assessor el David Rodríguez, que és professor de la Facultat de Ciències de l'Educació de la UAM. Endavant, Eulàlia. Bé, he preparat una presentació que resulta molt llarga perquè primer m'has explicat tot el que fa la teva comunitat, però la passaré com el raio perquè hi ha moltes coses que són descriptives tal, i ara mirareu en l'estil del cert que a mi me'n convidem per això del pragmatisme, les com fem projectes aplicats com a grups de millora i innovació. Nosaltres som el Biblioteca Judicial, som 21 bibliotecaris, que estem treballant en el que és el Biblioteca Judicial de Catalunya i fem serveis de biblioteca i documentació per a l'administració de justícia a Catalunya, dirigits als magistrats, jutges, fiscals o secretaris judicials. Un bibliotecari, doncs, normalment té biblioteca, resol consultes i al mateix temps organitza i cataloga materials i coneix bases de dades, fonts i altres tipus de coses per resoldre aquestes consultes i a partir d'aquí, de totes aquestes fonts i d'estar a la biblioteca, normalment fa serveis i documents i tal, doncs per dir tot informació als usuaris per potenciar l'ús de la biblioteca. En fi, serveis i ajuda als usuaris en temes d'informació i consulta. Llavors aquí, amb això del pragmatisme, he fet aquesta, que és de les interessants, que diu interessos de l'organització, que és la satisfacció, se suposa, el Departament de Justícia, que vol respecte a biblioteques i respecte a jutges, fiscals, secretaris i metges forenses, bueno, el personal de l'administració de justícia, què vol quan els hi munta biblioteques? Doncs suposo que vol obtenir una satisfacció d'aquests usuaris amb els serveis que els ofereix, tant de qualitativa, o sigui, tant per la quantitat de serveis que sigui suficient com per la qualitat del servei que reben. Després suposo que l'administració vol un retorn màxim de la seva inversió, entre cometes, perquè clar, aquest retorn serà, no serà monetari, sinó que serà doncs, en termes de satisfacció de l'usuari, i també promocionar l'organització, o sigui, que el Departament de Justícia sigui beneït per aquests usuaris que han rebut aquests fantàstics serveis. Per un bibliotecari, l'èxit és fer bé la seva feina, com qualsevol tècnic en general que té un mínim de vocació, oferir serveis de qualitat, això el satisfà i representa un orgull, tenir una millora contínua dels serveis i que l'usuari estigui satisfet amb els seus serveis. Això és molt important per nosaltres. Llavors, de la satisfacció dels usuaris, tenim un augment de l'ús de la biblioteca i això és l'objectiu del bibliotecari i el factor d'èxit. I si augmenta l'ús, hem de mantenir la qualitat del servei, per tant necessitem noves eines que facilitin la feina, una manera més ràpida de fer el servei no sé què, automatitzem aquest, de tot. I també aquest augment d'ús de la biblioteca ens comporta ja una cosa d'allò que és obtenir reconeixement de l'organització i per tant possibilitat d'obtenir més recursos. Això és la teoria, no jo dic que no tinguem més recursos. A tot el marc. La nostra COP va començar l'any 2006, que va venir Jesús Martínez, que és el promotor d'això del Compartim, i ens va agradar fer un taller de màrqueting, i a partir d'aquí va sortir un pla de màrqueting general amb l'objectiu estratègic, que ve de tot el que us he dit anteriorment, augmentar la visibilitat de les biblioteques i dels serveis, i per tant potenciar que tothom les conegués, les utilitzessin, estiguessin desitjats, les utilitzessin més, etc. etc. Vam començar el 2006 i des de llavors hem anat fent productes pràctics fins al 2012 i segueix. Aquí ve una relació de tots els productes que hem fet cada any amb una breu descripció, que això m'ho salto perquè ho podreu veure a l'IDCR, no hi ha més. Primer hem fet 200 serveis d'informació que els fem entre tots, després hem fet, cada any ara fem un pla de promoció de biblioteques i per Sant Jordi fem les úniques quatre coses lúdiques que fan les biblioteques judicials. Fem un concurs de microreglats a l'intranet, fem una felicitació, per exemple, l'any 2012, que podeu veure aquí, doncs, bueno, per una banda, el pla de promoció va preparar els actes de Sant Jordi, vam celebrar el 20è aniversari de la Biblioteca del Palau, i per una altra banda, a la dreta hi ha una gestió interna, vam aplicar un protocol per a la gestió de fons obsolets duplicats, però és un tema d'organització interna, però que també fa que les biblioteques vagin millor. Gràcies a la presa. Ara, per de cara al 2013, seguirem amb el pla de promoció de les biblioteques, que això és una cosa que és fer quatre coses per Sant Jordi i s'ajuda que es coneguin més. Hem de revisar una sèrie de serveis com els sumaris de revistes, el pla de premsa i les novetats bibliogràfiques que requereixen un replantejament de cara a fer-los més àgils i menys farragosos, perquè els enviàvem molts sumaris de revistes i s'ha detectat que no teníem l'èxit per millorar l'èxit en aquest aspecte.
I en quant a l'emissió interna, continuarem amb la gestió de fons obsolets i després ens plantegem fer un grup de gestió de recursos per mirar de fer les adquisicions compartides. Com que ara estan molt poques adquisicions perquè no hi ha grans recursos, doncs s'ha de filar més prim. Bé, nosaltres com a COP no teníem tots aquests problemes que tenien les presons. Bueno, el personal que treballa més a presons, que està més separat, o als jutjats, però que està més separat, sinó que sempre estem davant d'un ordenador i tenim un coneixement suficient alt de les TIC. Després també, com que ens dèiem xarxa de biblioteques judicials, teníem també la figura d'un coordinador, que era jo, i de 5 coordinadors de demarcació, una a cada territori. O sigui, hi havia una estructura que ens agrupava com a professionals. Fem una reunió mensual i ens reuníem 2 cops a l'any tot l'equip i puntualment organitzem grups de treball. Vull dir que prèviament a tot això ja teníem una organització. Llavors el programa Compartim el que ens ha fet és donar més sistemàtica aquesta incipient organització. No? Tenim un marc d'un programa, hi ha un programa de treball anual que el senyor Jesús Martínez es preocupa d'anar-nos darrere perquè el complim, ens donen suport i seguiment, formació, l'eina virtual i per una altra banda el servei de qual depenem, que és el servei de documentació i arxius judicials del Departament de Justícia, també ens deixa el temps suficient, ens deixa tancar les biblioteques un cop a l'any doncs, per anar a la reunió presencial de tots i contempla que treballem en això. Normalment podem fer-ho inclús dintre de les hores de la feina, ja que tenim l'ordenador davant, esclar, no hi hem de desplaçament, però també fan hores extres. Com ha funcionat la COP? 2 moderadors, 2 grups de treball, reunions presencials, seminaris i les jornades. I després de l'activitat quotidiana tothom aplicava els productes. Característiques. A diferència d'altres COPs on es posava els entusiastes, nosaltres ha sigut una mèrica dirigida. O sigui, els 6 moderadors eren coordinadors. No, aquí he posat superiors jeràrquics entre cometes, perquè no es pot fer molt superiors, però bueno, hi havia una certa jeràrquia. Els membres participaven voluntàriament, l'aplicació dels productes era per part de tot l'equip i els productes que ens hem dedicat a fer, que són els serveis d'informació, concorden amb els objectius o els ideals professionals del bibliotecari, del col·lectiu bibliotecari. El col·lectiu bibliotecari, com us he dit abans, què vol? Doncs vol millorar els serveis per tal d'incrementar els productes. O sigui que els productes de la COP interessaven a tot el col·lectiu. Llavors, si teníem que els interessos de l'organització i els interessos dels bibliotecaris, sembla que concorden els productes amb els interessos de l'organització i del col·lectiu al mateix temps. Però bueno, jo penso aquí una relació amb les tasques del treball i ara què? Molt bé. Doncs, arribats aquí, és que em salto tot allò, que ja ho podeu llegir, que són els avantatges que hem tret el col·lectiu de bibliotecaris com a COP. O sigui, avantatges del tipus productes doncs, més ben acabats, més assumits per tothom, inclús també hem tret valor professional perquè hem après bueno, moltes coses. Bé, ara què farem? Doncs nosaltres, tot i que la COP ha sigut molt dirigida i tot això dels entusiastes i tal, jo crec que l'equip veu ara, després de 2006 anys, de què ha costat, vull dir, perquè els moderadors, aquests coordinadors, hem empatat moltes vegades, i la gent ha seguit, però ha costat, però ara l'equip en general dona gust al sistema. Hem après que fem les coses col·lectivament, o sigui, qualsevol cosa ja es planteja d'aquesta manera, i també hem après a fer-les col·lectivament, o sigui, ho fem millor, assumim més que el que l'altre divergeixi d'opinions, etc. De vegades ha costat i encara costa, perquè hi ha saturació de membres, sempre som els mateixos, divergències, distribució de recursos, manca de temps, però jo diria, resumint, que no volem tornar enrere. O sigui, que és que... Bueno, però això no ho sentim. Gràcies. Després ja fareu les
Des d'aquí s'hauria de... Ara. Sí. No, s'està acabant d'acabar. Bueno, jo per cas vaig explicant alguna cosa mentrestant, perquè si no aquí podem estar una estona. A veure, nosaltres estem, o sigui, a mi ens han proposat de participar aquí. Bé, nosaltres ens van proposar de participar aquí en aquesta jornada d'avui, dintre d'aquest apartat de les comunitats pragmàtiques, en relació a dues experiències, bàsicament de dues experiències de Tarragona, que una va ser durant fa dos anys, en relació a un producte que vam estar treballant en el Servei de Suport Judicials, dintre del Servei de Suport a l'Execució Penal, que tenia a veure amb l'elaboració d'un pla estratègic per el que era tot el que s'ha estat. La idea és una mica el que abans l'Eulàlia ens estava parlant. La idea d'aquestes comunitats era una mica com ajuntar, per una banda, l'interès i la necessitat de l'organització de les territorials amb l'interès i la necessitat dels tècnics de la base. Aquesta primera comunitat, un espai que se'n deia CIRSO, que és un espai en el qual es pretenia que hi hagués un organisme que pretenia que des del Departament de Justícia trobar sinergies amb altres grups i departaments, i que era una experiència, era una organització que en el moment que des del Servei Territorial es va entomar, estava ja en un procés bastant així de cap a caiguda, estava ja des de la Comunitat del Coneixement vam intentar donar resposta en aquesta FIRSO dels Serveis Territorials, i es va estar treballant amb tots els diferents equips del servei amb l'elaboració d'un DAFO de cadascun d'aquests serveis, per veure quines eren les oportunitats de millora i analitzar una mica la situació de l'equip. I amb això va ser un exercici que, malgrat que després el tema de la FIRSO no va tenir continuïtat dins de l'administració, però sí que va ser molt útil i per tota la gent que va participar, perquè va permetre analitzar quina era la situació real de cadascun dels equips. I en aquest sentit va ser una comunitat liderada des d'un primer moment directament per, igual que en principi, la comunitat de les biblioteques, liderat pels mateixos responsables, i que va comptar amb entusiastes amb tota la gent del servei. Aquesta primera comunitat, que va tenir un èxit important pel que fa al producte i pel que fa a la participació, sobretot al procés, ha donat peu en guany a una altra iniciativa, també amb la mateixa estructura, o sigui, també liderada per l'organització, que és aquesta comunitat de plec que la Joana deia abans, que aquesta comunitat de plec el que pretén és de dissenyar un portal, un aplicatiu informàtic, o sigui, on es reculli totes les eines que els treballadors dels serveis territorials necessiten pel dia a dia.
aquesta és una mica la pretensió que hi ha, dissenyar aquest portal i poder-lo implementar. I llavors, i això ha permès, això també l'important d'aquesta iniciativa, és que permet que és el procés, és a dir, és el fet de que tots els serveis territorials d'un munt d'equips, i els serveis territorials són com una mena de departament en petitet, diguem, no? Tots els serveis territorials aquests, el projecte pretén que tots els serveis que formen part dels serveis territorials participin i col·laborin en l'elaboració d'aquest portal. És a dir, que diguin quines són les seves necessitats, quines són les eines informàtiques que més fan falta, quines són les que voldrien que hi fossin, on les voldrien tenir, què és el que fan servir més, i en aquest procés estem. És un, diguem, un objectiu, és un producte que ens hem proposat que té un interès mutu tant per l'organització com també pels treballadors. En aquest prezi que us volia passar aquí, que aquí per regressa i no sé què li passa, doncs una mica jo el que volia fer és reflexionar una mica entorn a dir, el que volia fer una mica repassar una mica la meva trajectòria dintre de les comunitats del coneixement com a moderador, bàsicament perquè jo parteixo que he participat en comunitats diferents, diguem, no? Aquestes dues que us he explicat una mica, que són el primer que feu a poder participar en aquesta taula rodona, però també vaig començar a treballar com a moderador d'una altra comunitat ben diferent, que és la comunitat de Medi Obert, no? De Justícia Juvenil. Us dic que la reflexió que vull que intentava doncs, transmetre-vos en aquesta presentació era la idea de que, si bé, per exemple, en aquestes de Medi Obert era una comunitat més, diguem, de l'estil més clàssic, la qual, diguem, el que es pretenia és que des dels tècnics s'elaboressin productes que després doncs, servissin per millorar la qualitat i la satisfacció de la feina que estaven fent i que cada any estaven plantejant, diguem, diferents productes a poder implementar. Diguem, una mica la valoració que se'n pot fer després d'aquests anys, des de 6 anys de funcionament d'aquestes comunitats, d'un tipus de comunitats i de les altres, no? És que les comunitats, diguem, aquestes més clàssiques, aquestes de Medi Obert, ens trobem que tenen tots els problemes que una mica que s'han anat debatint de les altres de Platina o que s'han anat veient a les altres comunitats, no? El tema de que el cansament, que dèiem en la ponència doncs, a la taula anterior, no? El tema del cansament de la gent, el tema de la dificultat de l'eina informàtica concreta, el tema del desconeixement de molts tècnics per poder entrar, i després una mica el fet de que el no acabar ni d'haver un objectiu comú entre el que és l'organització i el que és el conjunt de tècnics, moltes vegades hi havia una mica una frustració final al moment d'elaborar el producte, perquè aquest producte després quedava absolutament en mans del tècnic, no? Ara ets tu qui l'has de fer servir, no? I altres accions que s'havien de fer o que se suposava que s'havien de fer per incorporar del tot aquest producte en l'organització, doncs aquest no s'acabaven de fer, no? Llavors, bueno, el fil conductor d'aquesta presentació, el que volia reflexionar és una mica entorn a això, entorn al fet d'aquestes dificultats, però també entorn al fet dels aprenentatges que hi ha hagut durant aquests anys, el que fa la cultura aquesta que s'ha parlat abans en l'exposició inicial, aquesta cultura que sí que efectivament, encara que no ens haguem donat compte, a poc això ha anat quedant en tots els gent que ha participat, diguem, no? I unes maneres de fer que fins i tot en aquest moment, quan per exemple la comunitat de Medi Obert, aquesta última que hi ha hagut, diguem, es va donar per clausurada, va dir que ja s'acabava, diguem, no? que ja havia acabat aquest reforç. Finalment, l'organització ha agafat la manera de fer de la comunitat del coneixement i ha proposar com a objectiu d'aquesta comunitat un interès real de l'organització, un interès real per l'organització i alhora pels temps, un interès que com pot ser molt el tema del projecte tècnic. El projecte tècnic de Medi Obert és un element que tant
és tan, té tant interès pels tècnics, perquè és el projecte tècnic que tenim en aquests moments té 30 anys de duració, o sigui que s'ha de renovar sí o sí, i igualment per l'organització. Una mica el que es volia dir és que la manera de fer el treball col·laboratiu ha d'arribar un moment en què a les comunitats madures passi una mica el tema de la voluntarietat, que jo crec que ha donat el que havia de donar de si, per passar una mica no a la voluntarietat, com s'ha dit en algun altre fòrum, sinó més aviat a la necessitat. El fet de que esdevingui una manera de fer necessària i que com a cultura això s'incorpori directament a la manera de fer de l'administració. Se suposa que sí? No, que estava molt bé. Per exemple, el que he anat veient, les vostres dues comunitats són exitoses, però són comunitats petites, molt ben estructurades i, si no m'equivoco, amb un fort recolzament per part de l'organització. No, les comunitats, a veure, la seva comunitat no sé exactament quan. 21, no? Són 21 i està, bueno, sí, dirigit entre cometes, sí, o sigui, bueno, entre tots ho fem tot, sí, però vivim marcant una mica. Hem discutit de diverses de ritme, també, perquè hi ha gent aquí que s'ha fet comunitats cremant-se, barri, que després de feina i tal, i nosaltres algun any hem fet
és el pic, però vull dir que de fet, això sí, de fet. I de tot que no s'ha presentat i ha estat fet i ha fet uns ecos. Algunes coses més brillants, però has anat traient coses. Sobretot també perquè tens l'obligació de... I llavors, bueno, la gent no pot ser canviar doncs, perquè t'han passat circumstàncies, perquè se n'han passat, i tinc el personal, trasllats de biblioteques, amunt i avall, per exemple, si no tenen un sitio, bueno, doncs, potser no hem fet una cosa tan... No, les sèries territorials són més grans, o sigui, en principi no sé, però 100 i pico, 112, el que seria els sèries territorials. I les d'aquest obert doncs, deuen rondar sobre els 75 o 80, vull dir que no són publicats aquí, però sí que hi ha un mitjà. També hi ha una sèrie de estructura jeràrquica bastant clara. Home, aquí una de les coses que jo volia dir amb aquesta història i que no surt és una mica la idea de que una mica aquest canvi de cultura ha de comportar també que des de responsables també han de ser responsables que diguem que entrin en el tema de la moderació, diguem, no? De ser entusiastes també de les comunitats, diguem, no? Una mica el que ens trobem és que, pel que veiem, és que en aquelles comunitats amb les quals el responsable és entusiasta, és algú que també s'hi posa, que coneix, que entra en els fòrums, que és capaç de portar, que té clar quins són els beneficis, i d'alguna manera això funciona d'una altra manera, diguem, no? En aquelles comunitats amb les quals, diguem, hi ha una postura, diguem, bueno, de deixar fer, que, diguem, no es valora prou ni el producte, ni tampoc el procés, perquè aquí hi ha dos beneficis importants, un és el procés i l'altre és el producte, diguem, no? I moltes vegades això, diguem, no es valora suficientment. I quan hi ha realment una qüestió important, de dir que l'organització diu, no, no, mira, això ho he de treballar, a vegades no pensa en la comunitat. Què? Tu creus que hi ha un projecte? Sí. Quan ho pensi, no ho pensi, bueno. Algo és algo. El servei de jornades l'ha instal·lat en el fet. Ella maximitza, espera. Ara. És que l'has deixat. Bueno, què li farem? Bueno, passarem ràpid. La part aquesta inicial, aquesta del que ens vam trobar, les indicacions inicials que ens vam trobar, més o menys ja ho he parlat, el tema de la necessitat, algunes solucions que es van trobar, no? Una, el tema de poder intentar augmentar els elements presencials, en alguns casos va funcionar, el tema d'identificar clarament quin és el tòpic amb una necessitat real, això també ho hem vist en altres llocs, quan hi ha una necessitat real, diguem, és molt més fàcil que funcioni la cosa. Ho hem vist amb el taller anterior, que ens explicaven que un col·lectiu de metges, diguem, d'alguna manera, havien trobat que en la comunitat era el millor mitjà per comunicar-se entre ells i arribar a trobar solucions a determinats problemes que tenien. I llavors ells parlaven que hi havia una massa crítica al darrere molt important que tenia aquesta comunitat. No? Això jo penso que és clau, diguem. No? Hi ha moltes comunitats en aquest sentit que d'alguna manera l'eina és la raó màxima de la comunitat. Sobre nosaltres també és un cas semblant, diguem, que l'eina és una mica el que permet que tota la xarxa de gent que col·labora amb el nostre programa, diguem, es comuniqui, diguem. Això també és un exemple clar en aquest sentit, no? El tema de que els tòpics siguin, o el tema comú sigui tan important com pels treballadors, com per com el servei és important. Després, solucions urgents. El tema d'intentar reconvertir la comunitat en una eina bàsica de reflexió i treball pels tècnics. És a dir, aquesta qüestió el treball compartit, diguem, no? Esdevingui dintre de la feina normal una eina bàsica de treball. No? Això de la necessitat de la voluntarietat que hem dit abans, els coordinats siguin uns veritables entusiasmes, el tema de que el tema sigui un tema crucial realment del servei,
i intentar doncs, generalitzar la comunicació en xarxa com una eina de treball quotidiana. No? El tema del que hem incorporat, això ho sap tothom, i alguna reflexió general en relació a això. Si el sistema s'adapta a l'estructura de la funció pública, si s'entén suficientment el treball col·laboratiu de la necessitat de millora, que moltes vegades els propis tècnics no està massa clara, què seria un veritable doncs, tema important dintre la funció pública, i si hi ha alguna idea com perquè l'estímul sigui només la feina ben feta o cal buscar algun tipus d'estímul, no? Com algun tipus de mèrit pel tipus de la carrera professional. Abans hi havia una persona de funció pública a l'altra taula i penso que bueno, alguna idea podria anar en aquest sentit, diguem, no? El tema de que si els productes tots responen clarament a una necessitat, i després el tema dels aprenentatges en el procés. No, perquè això quedava molt xulo mirat a... Comenceu a... Jo crec que el sentitud d'aquest taller, de fet, és el que es buscava l'anterior. Molts dels que estem aquí hem vingut al taller 1, que era sobre la integració de les COPs a la organització, o una cosa semblant. Sí. I de fet, el títol d'aquest, que crec que és una de les raons o una de les motius que pot facilitar aquella integració, que és precisament l'utilitat de les COPs o el pragmatisme de les COPs, utilitat tant per les persones que fa que les COPs es mantinguin com s'han mantingut fins ara per aquest entusiasme, però que hem de buscar, si volem assegurar la supervivència, com es comentava en el taller anterior, que està molt bé que ens impliquem, però al final, després de 3, 4, 5 anys, doncs t'acabes cansant o busques alguna cosa més, doncs també hem de buscar l'utilitat per l'organització. I exemples són aquests. O sigui, s'evidencia l'utilitat per l'organització. Hi ha un interès nostre com a professional, sinó que l'organització també té un interès. I és això que sempre es comenta, no sé si és per tu innovacions, el Stan Kierhoff deia que no era possible. No ho comparteixo tant. Aquestes innovacions que sí que crec que poden ser periòdiques, digues innovacions, digues com he comentat, o millores continuades, al final és una qüestió potser lèxica a nivell operatiu, però el que està clar és que aquestes COPs d'alguna manera han de respondre a necessitats reals, que també acaba de comentar Jordi, de la pròpia organització, i s'insereix no com una cosa artificial, sinó com una eina, que algú també havia comentat abans i ara, com una eina, com una estratègia habitual de funcionament de l'organització, no com un afegiment, no és com una cosa estranya que està a la superfície, com una mega superestructura de l'organització habitual, sinó inserida dins del dia a dia, dins de les objectius o estratègies que s'han de desenvolupar. Crec que això, que podem complir amb allò que es preguntava en el taller 1, que és la supervivència o la integració de l'organització, i aquest taller, doncs, això no deia al principi, crec que dona idees i una resposta bastant clara que abans ens estaven preguntant. Hi ha més coses per preguntar. Però la búsqueda d'aquesta utilitat per tothom, que proporciona aquesta satisfacció personal, professional i també social, per fet algú deia, no, però com a mínim compartim amb els companys, els veiem amb els companys, està bé, però també hem de buscar l'altre vessant, que és sobretot la que ens demanarà l'organització, és el que Jesús Martínez ha de demostrar quan demana una operació per al programa. Perquè al final un retorn de la inversió, qui està invertit, ja sigui a l'administració pública o la privada, busca algun efecte d'aquella inversió. I això són doncs, enfocaments com aquests, en productes concrets, en algun tipus de resultats que es puguin mostrar com a evidència del funcionament de la COP. Els que esteu allà en el dia a dia de la batalla, com viviu això, com ho patiu? Jo veig una cosa interessant en això que comentaries tu, Jordi, d'aquests diferents interessos, el que són els de l'organització i el que som els treballadors directes que estem posats a dintre, que són diferents igual. I a vegades penses que tens la sensació de que la discussió és tenim els mateixos interessos? No, els tenim absolutament diferents. Penso que a vegades hem passat d'un color a un altre, però em sembla que els tenim similars i diferents. A mi em fa gràcia que estigueu aquí gent que compta
comunitats que tenen unes certes responsabilitats quan d'entrada també començava a muntar i tu ja ho diries quan estava jo que era directament gent que era dels treballadors i que va ser doncs que tu has jugat almenys com a coordinadora, tu has jugat els dos rols, però no ho sé. Però és una mica. No, dic per dir. Sigui, som l'escala superior, però no, no el que passa que l'equip ens veu com... No, vull dir que, per una banda tens aquesta avantatge, però per aquesta banda tens aquest problema. Sí, clar, perquè el nom de coordinador vol dir ja no és el bibliotecari. Jo dic amb la gràcia d'haver jugat una miqueta els dos rols, de saber que els teus interessos no són ben bé els mateixos quan estàs més amunt que quan estàs més baix. Si estem en un taller de pragmàtic, jo que en la meva època de mediador, el que ens podria interessar la meva cap de servei i a mi, a vegades coincidíem, a vegades no, i amb algunes coses sí, algunes vegades no. Ella volia que sortissin els casos i els números bé i jo no volia tenir problemes amb aquell cas. Si hem de crear productes pragmàtics, com dic, Montse, que és la meva responsable cap de servei, tenim unes petites diferències. Clar, sí, jo també estic d'acord amb aquest taller, amb aquest, Déu-n'hi-do la continuïtat i m'agrada. Jo penso que hi ha moltes coses que l'administració pot fer i moltes coses que han dit els interessos interhorari laboral. I llavors perquè cada any ens inventem cop. Perquè potser com a treballadors bases tenim algunes petites especificitats que les haurem de veure. Si de quin punt l'administració tolera les meves petites diferències d'interessos. No sé, és una divagació, eh? Jo m'hi confronto a ficar amb això, com l'organització que hem tingut a baix, quan parlava amb un companyer, parlava del tema del pont, de com diguem, les discussions de les comunitats poden tenir efectes en l'organització. Jo penso que una mica la gràcia és aquesta, una mica el canvi que hem d'esperar és una mica aquest. Que el que des de les comunitats es pugui discutir o es pugui produeixin certs canvis en l'organització, que l'organització estigui disposada a acceptar aquests canvis. Això amb decisió pública és molt complicat. L'administració pública també és una... No sé, estem en una situació bastant complicada, l'administració pública. I aquí l'administració pública pot fer diverses coses, no és tancar-se en si mateixes, és a dir, mira, tu deixeu-vos de tonteries aquestes i... O pot dir, escolta, o ens adaptem o ens morim, diguem-ho, d'aquí dos dies tenim 2.000 privatitzats i hi haurà algú altre que ja ens entrarà una comunitat en una empresa privada. És a dir, jo penso que aquest, el canvi cultural aquest és un canvi pràcticament necessari per a l'administració pública. Ens cal que es compti amb nosaltres per poder tirar endavant doncs reformes en la manera de funcionar. I no, poder, no es tracta d'una revolució, però es tracta de reformes. És a dir, el que sí que està clar és que l'administració durant molts anys ha funcionat de la mateixa manera i ha prescindit bastant del coneixement dels seus temes. No? Moltes vegades els ha contagiat, ha contractat cabinets de no sé què per fer coses que nosaltres podem fer perfectament. Llavors jo penso que en aquest moment de crisi tot plegat, aquí s'ha de comptar amb la gent de és amb nosaltres mateixos. I jo penso una mica la reflexió final d'això era aquesta, diguem, no? aquest canvi cultural hauria d'acabar produint d'alguna manera doncs, un canvi en la manera d'organitzar la funció. Però és molt això és difícil, perquè en una empresa és allò que deia el Guillermo, innovar vol dir pasta. I llavors ho tenim clar, i fem servir el que sí, si cal tirar els temes, tirem els temes, si cal que fos el carrer de la màquina, ho fem, el que sigui, però a l'administració pública no és aquest el cas. De fet, un tècnic moltes vegades el problema que hi ha perquè participa en una comunitat és dir, bueno, jo per què tinc de prendre'n? Si no cal, innovi o no innovi, a mi em pagaran més o menys igual, o pagaran el que vulguin, diguem, no? I tirarem endavant igual. Menys d'aquest lloc concret, com a treballador concret, a baix, tinc una responsabilitat i guanyo també una mica. Sí, però el tema del guany és l'altre tema que és important que poder s'hauria de preguntar. Què s'hi guanya? Si guanya només la felicitat de fer la feina ben feta, una cosa que està bé, però a vegades poder sí que es tindria que si pogués guanyar. Crec que el tema de poder participar, el tema d'innovar, de posar-se... Si guanyes algunes coses, però és clar, falta que les vulguis guanyar i a nivell personal, perquè jo la meva, allò ho deia, bueno, pots guanyar la salut professional, el currículum, pots anar a presentar el que has fet en una jornada, pots fer una publicació en una revista oral, i tot això són punts i tot, però és clar, i a tinc que saber cosa de tot el que jo tinc el de funcionari i tot el que després l'administració, clar, guanya coses intangibles també, l'organització, no? Guanya doncs, psicòlegs més,
un equip de psicòlegs que encerta més amb les seves informes, uns bibliotecaris que com que tenen millors serveis, doncs el jutge està més satisfet, però és clar, no és quantificable. Per tant, que a vegades no saps, perquè clar, l'organització què és? A sobre dels tenis, qui és l'organització? Ara és fulano i ara és mancat. Jo com a manera, haver aconseguit una determinada metodologia per fer més ràpidament els meus informes i els meus responsables els passin tots com a bons i els faig al mig temps, jo igual. Tu sí, per això tu ets el tècnic. I perquè jo perquè està amb una hora i mitja al dia fent informes, sí, allà tres quarts d'hora. Exacte, i guanya, no, i guanya el tècnic. Tu com perquè fas més informes, l'informe és més ràpid, i jo també perquè entre tots fem uns sumaris de revistes que multipliquen la informació que faria el bibliotecari sol i en canvi multiplica amb un parell de matins. Sí, perquè quan tres quarts d'hora em llegeixo un determinat llibre que m'explica coses. Per això, que per l'administració encara gràcies que et quedes. Qui és l'administració? Al final és la caritat, jo li agraeix també en el final del procés, no? En la pantalla anterior, i el canvi cultural que comentava el Jordi, s'està produint un canvi cultural molt, molt lent. I bueno, comencem per uns quants, es parlava de, no sé com ho he dit, de carrera, dels càrrecs de gestió, que al final els que estan a la base, molts d'ells acabaran de càrrecs de gestió, com a mínim molt poc haurem viscut aquesta experiència, però té un impacte perquè un impacte reduït perquè som pocs els que potser participem, però al final nosaltres som l'administració, algun dels vostres companys em deies que jo soc part d'aquesta administració que es parla, per tant, si jo aprenc alguna cosa, si faig alguna cosa diferent, l'organització com a si també ho rep, d'alguna manera, a no ser que sigui tan hermètic que intenti impedir aquest que es parli. Si ja tinc la predisposició de participar-hi, resulta relativament senzill. Això, canvis en la forma de fer informes, canvis en la forma de reproduir Sí, impacte té, i el canvi cultural, doncs, costa, perquè són canvis de més generacionals, a no ser que hi hagi algú a sobre tots els dies fent-hi intentar imposar, com és el que es fa a moltes empreses, que al final es fa d'alguna manera per imposició. Aquí funciona més diferent, però el canvi se la fa per produir, que són molts anys. Sí, el canvi cultural que jo dic, bé, et explica la teoria, no hi ha tot el suport i l'empenta que vull dir, jo no sé si és important, perquè clar, també a vegades de dalt sí que hi haurà, no et ve del reconeixement, que hi ha dit que no has escoltat tu, quasi bé, i quan ho fas molt bé, llavors sí, que bé, tu bé, ara ho fas més i molt més, més no estarà molt bé. Qui s'ha currat la metodologia, ets tu, ets tu i els teus col·legues. Però bueno, ja està bé, no? I que aquest canvi, que després vingui el Sergio Nolat de el meu grup tirant aquella de Saiga Freda i dient, no sé, si tu sos l'ave que canviarà la felicitació i tal, però bueno. Sí, però això contesta bastant amb aquell de la caixa. Jo els comparava i dic, hosti, doncs aquí algun dels dos no funciona bé, diguem, no? Perquè un ens deia que com anava, jo que la resolució, el pitjor que hi ha és demanar impossibles o altres. Sí, no? Si vols il·lusionar algú, dona-li alguna que no podrà aconseguir mai i fes-li creure que aconseguirà alguna que no aconseguirà mai. Si trau amb una persona que fa una revolució, que ja està casat, i per tant, però tu li donaves el personatge, perquè clar, hi ha molt de l'amor amb el senyor Josep, doncs li dic això ahir, diu que és la veritat, diguem, no? No, jo estava presentament d'una piada, però jo voto per aquesta llei, ja us ho he dit, però no sé com. No sé. I això, no? Perquè no sé si podem. Bueno, jo proposo que s'incorpori la manera de plan col·laboratiu dintre la comunicació. La manera de plan col·laboratiu. La manera de treballar està molt bé. Jo crec que culturalment s'ha d'imposar, llavors ara considera grups que s'han de treballar per jugar el temps, perquè és el que deia. Si hi ha d'acabar el temps de dalt, que l'organització els hi doni, això va ser que no. Però això sí, sempre quan l'organització pensi que és un més a més. Tu fas una cosa de més a més i ho fas igualment funcionarà, però hi ha temes bàsics que baixi un home que li interessa alguna cosa. Ah, sí que li interessa, sonorament, i a mi que tens xèquies que tens que donar el... Però m'has de dir que cobra una cosa i li, ai, deixa'm una hora més a més per...
per fer això el projecte no, no. I si tu sobre el paper no em posarà mai, jo crec. Tens que agafar com un ocupar les hores dels fills. Jo penso que hi ha punts de contacte. Hi ha molts punts en què és fàcil trobar, perquè sí, perquè hi ha coses que sembla que ens estan interessa que viu i que tu pots trobar en aquest espai. I això és de trobar. Bé, volem donar per acabar el taller perquè està a punt de començar la ponència final. Ah,